el que avui dia impera és un model de partenariats públic-privats, no? És a dir, avui dia no està ben vist, no, que amb l'aigua l'operació la faci una empresa 100% privada i el que avui domina és la participació público-privada, no? És a dir, les empreses mixtes, no? Però aquestes empreses mixtes molt sovint són pitjors que les empreses privades. Per què? Perquè hi ha una part pública, ja sigui estat o administració o ajuntament, que fa de jutge i de part. No? És a dir, fa de jutge perquè és el regulador, no? És qui ha d'exigir a l'empresa actuar en favor de l'interès públic, ha de revisar tarifes, ha d'assegurar que l'empresa funcioni de forma diligent, per això fa de jutge, però alhora fa de part, no? Perquè rep una part dels beneficis, perquè té una part de les accions de l'empresa i molt sovint rep un cànon, no? És a dir, quan una empresa privada, público-privada, gestiona l'aigua, ha de pagar un cànon concessional a l'administració pública, no? I això molt sovint són diners que l'administració pública fa servir com a tribut finalista, no? És a dir, que no el reinverteix en el servei de l'aigua, sinó que l'utilitza per pagar altres serveis, no? I per tant, és una fórmula molt perversa, no? Perquè l'administració fa de jutge, però alhora és part d'aquest model empresarial, no? I és el model que tenim aquí a Barcelona i que és molt pervers i és molt difícil de fer entendre, no? Que és una privatització encoberta, no?